Vols un acte de memòria per a aquelles que moltes de nosaltres considerem que són referents, que van donar la seva vida i van lluitar contra la injustícia d'aquell moment polític, no? Que és tota l'etapa del franquisme. Des de la Marxa dels Maquis, que és l'organització que convoca aquest acte, ja s'han anat celebrant actes memorials a títol individual, no? Doncs del Fasaries, de la Joaquina Dorado, del Quico Sabater, però bueno, quedava pendent fer un acte col·lectiu, no? Que recollís tota aquesta memòria dels centenars d'homes i dones que van lluitar i van morir la majoria. No els podrem citar tots, però bueno, esperem tenir uns minuts per molts d'ells i elles. Us explico una mica l'acte. L'acte està previst que comenci ara, anem amb una mica de retard, i que duri fins les 9:30, una cosa així. Començarem amb una llegida de manifestos de diferents federacions i organitzacions que es volen adherir a aquest acte i donar el suport. Seguirem amb una projecció d'un documental inèdit que han realitzat també els companys de la Marxa dels Maquis, un documental sobre els 24 anys de guerrilla a Catalunya. I finalment acabarem amb actuacions musicals i recitals poètics dels Violentos, de Jaume Arnella, Vicente Palau, Poco sobre mi madre, La columna escaso i Kronstadt. Crec que no em deixo ningú. Vale, doncs, dit això, passo a llegir el manifest de la Marxa dels Maquis, que com he dit és aquesta organització que des de fa 20 anys treballa per recuperar la memòria silenciada de tots aquests que van lluitar, totes aquestes homes i dones que van lluitar en els anys del franquisme, no? Des de les guerrilles diferents. Quan pel gener-febrer de 1939 Catalunya fou ocupada totalment pels exèrcits feixistes de Franco, va començar una duríssima època de terror, persecució i aniquilació contra els vençuts del poble català i totes les seves expressions culturals i nacionals, i sobretot una fortíssima repressió contra la seva classe obrera. Al mateix temps, des dels primers dies de l'ocupació, es va organitzar una resistència armada llibertària, en la que hi van participar milers de resistents, comptant-hi els enllaços i grups de suport, que van prosseguir la lluita durant els anys 40 i 50 fins al 1963, en què fou abatut Ramon Vila Capdevila. Aquesta perllongada resistència, en què els guerrillers eren tractats pel règim com bandidos sanguinarios, meresqué tanmateix els elogis del teòric de la guerrilla sud-americana, Abraham Guillem. Una resistència que ha estat silenciada i amagada fins als nostres dies, sobretot pels pactes vergonyants de la transició, en el que organitzacions esquerranes i altres autoanomenades demòcrates i antifranquistes es van sometre a les estructures pseudodemocràtiques del règim del 78, a canvi d'obtenir determinades quotes de poder. Malgrat els anys transcorreguts i donat l'actual situació d'opressió de les classes obrera i popular i la manca de llibertats que pateix el nostre país, creiem oportú i necessari reivindicar la lluita resistent i heroica de tants centenars i centenars de guerrillers que hi van deixar la vida, superant terribles dificultats contra una dictadura feixista servidora del capitalisme internacional. Tots ells eren homes i dones lliures que no es consideraven vençuts i que, per tant, van continuar lluitant sense treva per la llibertat, amb el suport del seu poble treballador i camperol. És per això que són per nosaltres un referent de resistència, pel seu compromís i fermesa en la seva determinació de seguir el combat, malgrat la duresa de la repressió franquista. En els primers anys, del 39 al 44, època de la Segona Guerra Mundial, van ser nombrosos els joves llibertaris que s'enfrontaren a l'ocupació feixista, en diverses accions de sabotatge, salvament de presos i accions de propaganda i reorganització, acabant molts d'ells amb la seva pròpia vida. Júlia Romera, de les Joventuts Llibertàries de Santa Coloma de Gramenet. Mort a la presó de dones de les Corts el 8 de setembre del 41 a causa de les tortures sofertes. Joaquim Pallarès, de l'Hospitalet de Llobregat, executat als 20 anys a la presó Model, el març del 43. Paco Ponzán Vidal, organització d'una xarxa d'evasió al Pirineu i creador de diverses xarxes d'evasió de presons franquistes, col·laborador amb les Joventuts Llibertàries de Catalunya, assassinat pels nazis als 33 anys, l'agost del 44. A partir del 45, amb la desfeta del nazisme a Europa i amb l'esperança mai feta realitat d'una intervenció aliada que acabés amb l'Espanya franquista, es van multiplicar els diversos grups d'acció llibertaris. En els maquis rurals va destacar la guerrilla comandada per Marcelí Massana, que actuà del 44 al 51, i que va morir el 21 de maig del 81 a Occitània. Però sobretot va ser la guerrilla urbana la que va romandre més anys i va destacar en múltiples accions que arribaren fins finals dels 50. Destaquem només uns noms com a mostra. Joan Sales, Roget, detingut el 46 i empresonat durant 27 anys. Va morir a Sant Carles de la Ràpita el 2016. Domènec Ibarz Joanes,
que participà en diversos atemptats contra Franco. Detingut el 49, va passar 20 anys a la presó i va morir a Barcelona en l'any 98. Pere Drové Font, el iaio, sobrevivent de Mauthausen i afusellat al camp de la Bota el 6 de febrer del 52. Paco Martínez Márquez, del barri del Clot, assassinat el 21 d'octubre del 49 al carrer Rosselló. Enric Martínez Marín, Quique, i Celedoni García Casino, Celes, del barri del Carmel i que formaven part dels grups d'acció d'enfaceries, morts en una emboscada prop del poble d'Espolla el 49. Venceslau Jiménez Oribe Vences, del grup de Los Maños, mort per la policia en el barri de Sant Andreu el 9 de gener de 1950. César Saborit Carrelero, mort en un trolebús al carrer de Sant Andreu, 19 de juliol del 51. Josep Lluís Fasaries, mort en una emboscada davant de l'antic manicomi de Sant Andreu, l'agost del 57. Francesc Sabater Llopart Quico, mort a Sant Celoni el 5 de gener del 60. Ramon Vila Capdevila Caracremada, heroi de la resistència francesa, mort per la Guàrdia Civil el 7 d'agost del 63. Jesús Martínez Maluenda, de sobrenom Almanya, guia guerriller que actuà en diversos grups d'acció als anys 40 i principis dels 50, mort a Tolosa de Llenguadoc el 2003. Per últim, volem recordar la Joaquina Dorado Pita, la Nuri, dona lluitadora incansable i conseqüent durant tota la seva vida, que durant la guerra ocupà el màxim lloc de responsabilitat amb la col·lectivització de la fusta i que fou un membre actiu en el moviment llibertari de resistència dels anys 40 i activista indispensable en els grups d'acció d'en Quico Sabater dels anys 50. Ens deixà el 14 de març del 2017, 3 mesos abans de fer 100 anys. Finalment, hi haurà 2 sobrevivents barcelonins de la guerrilla anarquista que encara són vius i residents a França. Àngel Fernández Vicente, empresonat el 49 durant 15 anys i que resideix en l'actualitat a Tolosa de Llenguadot. Joan Busquets, el senzill, detingut el 49 i empresonat durant 20 anys i resident en l'actualitat en un poble de Normandia. Tots aquests centenars i centenars de guerrillers que durant més de 20 anys van plantar cara en la seva lluita exemplar contra la dictadura feixista. Mereixen sobradament el nostre reconeixement i admiració, ja que la seva lluita constant i abnegada va dignificar el poble treballador d'on van sortir. Ells i elles són una expressió i llavor de llibertat que supera el transcurs del temps i ens arriba a nosaltres per animar-nos i esperonar-nos a seguir la lluita en els temps difícils del present, amb un estat espanyol opressor i negador de llibertats i de drets laborals, socials i polítics, cada cop més autoritari, així com un capitalisme cada cop més salvatge i explotador, creador de noves servituds i esclavatges. Salut, anarquia i visca la llibertat. Mentre la gent s'atensa, llegeixo el primer comunicat que ens han fet arribar per part de Tramuntana Floreal, un grup integrat de la Federació Anarquista de Catalunya, que s'adhereix a aquest homenatge al maquis anarquista català. Al mateix temps, i aprofita la benentesa per felicitar i encoratjar la marxa del maquis del barcelonès en la seva fantàstica tasca de recuperació d'una memòria, d'una part de la nostra memòria llibertària. Salut i Revolució Social, Comissió de Relacions de Tramuntana Floreal. Hola, bona tarda a tots i totes. A continuació llegiré un parell de comunicats d'adhesió a aquest acte. Un és de l'Organització Llibertària AMBAT, que diu així: els moviments de resistència a la repressió i autoritarisme sovint queden enterrats davant la mitificació d'altres fets possiblement menys rellevants, però que compleixen l'objectiu de reforçar el discurs hegemònic. Per tant, les qui ens trobem, els moviments de resistència al capitalisme i de construcció de contrapoder, hem de recolzar i promoure la recuperació de la memòria col·lectiva rebel i revolucionària. És la nostra història. Aquelles gestes escrites per lluitadores del nostre poble i de la nostra classe, pels de baix, avui queden com anècdotes de moviments ja oblidats i superats. I no és pas així. El moviment popular i obrer actual reivindica i es construeix tenint present la llarguíssima història revolucionària al nostre territori, de la qual el maquis o les guerrilles llibertàries en són un capítol cabdal. Aquests companys i companyes estaven disposades a donar la seva vida per la causa de la llibertat i de la transformació social, i sovint això va ser així. El seu compromís amb les idees d'emancipació social va ser correspost amb anys d'oblit i migrats intents de recuperació. No obstant això, des de fa un parell de dècades s'ha produït una restitució del seu llegat, esperem que definitiu, entre els moviments transformadors. Des d'AMBAT, Organització Llibertària de Catalunya, ens sentim part d'aquesta restitució de la memòria de les lluites, grans i petites,
d'organitzacions socials de milions de persones i de grups petits, de pobles i individus conscienciats, que pren cos amb aquesta reivindicació del Maquis Llibertari. A continuació llegiré l'acte de adhesió de la Fundació Salvador Seguí, que diu així. La Fundació Salvador Seguí s'adhereix a aquest acte de memòria i homenatge a tots aquells homes i dones anarquistes que, derrotats però no vençuts, van defensar amb les armes els seus ideals un cop acabada la Guerra Civil. Des de l'exili forçós o des de la clandestinitat imposada per el règim feixista de Franco, centenars de militants llibertaris es van organitzar per continuar la lluita armada, així com per al sabotatge i altres accions d'expropiació i rescat i alliberament de presoners del franquisme. Homes i dones valentes que no van dubtar en posar les seves vides en perill per tal de combatre la tirania d'un règim criminal. Lluitadors com el Quico Sabater, Josep Lluís Fasaries, Marcelí Massana, Ramon Vila, Joaquín Adorado, van exposar-se a ser detinguts, torturats o afusellats per les forces repressives del règim. Malgrat això, moltes vegades van fer el camí des de França per dur a terme les seves accions guerrilleres. Molts d'ells foren morts per la policia o la Guàrdia Civil, però la seva llavor no va caure en terra estèril. Altra generació de joves llibertaris van reprendre la lluita els primers anys 70, creant el Mil, l'Olla o els Gari, on van militar homes d'acció com Salvador Puig Antic o Oriol Soler Sugranyes, que també van caure en la desigual lluita contra la dictadura assassina del general Franco. Ni oblit ni perdó. Hola, primer dir-vos una cosa, de part de l'Oriol, que com deia que no s'havia escrit, s'havia oblidat una cosa. Aquesta gravació que heu sentit a les barricades és una cosa molt especial per nosaltres, perquè bueno, també som de la coral i tot això, perquè va ser un veritable treball meravellós, col·laboratiu. Tota aquesta gent ho va fer gratia i amore i va ser una experiència inolvidable que esperem que quan arribi aquest centenari el pugueu sentir. Ho explicarem amb pèls i senyals, perquè va ser de veritat una experiència de com es poden fer les coses si es fan en col·laboració i de forma desinteressada, perquè surtin qualsevol tipus de projectes. Bueno, soc del grup de memòria històrica de la CNT i suposo que els repetirem. El grup de memòria històrica de la Confederació Nacional del Treball s'adhereix de forma explícita i més enllà al present acte en record del Maquis Llibertari a Catalunya i, per tant, a les seves vitals reivindicacions. I diem més enllà perquè avui estem obligats a continuar visibilitzant l'oblit i els greuges morals, polítics i econòmics patits pels qui en qualsevol altre lloc serien tractats com herois del poble. Però amb això, inclús amb això, no hi hauria prou. Segur que repetirem, com deia, segur que ens repetirem a nosaltres mateixos i segur que molta gent d'aquí repetirà el mateix que estem dient nosaltres. Però crec que és absolutament necessari, no importa. És més, volem deixar diàfans els conceptes, reivindicacions i records intensos de vides plenes de coherència, esperança activa i esperit de lluita. Els hereus directes del franquisme, conseqüents, molt conseqüents, i els polítics que els hi fan la gara-gara a canvi de les engrunes que cauen de la taula, vassalls miserables, no és estrany que continuïn amb la seva propaganda verinosa pels que eren la bèstia negra del règim i es resisteixin fins que no es veuen obligats ni tan sols esmentar el Maquis, tal i com ho succeeix a la minsa i pobra llei de memòria històrica que només en parla el preàmbul sense desenvolupar res al respecte, no se'ls torna a esmentar en cap moment. El Maquis. El Maquis són homes i dones. El Maquis és un concepte, però el Maquis són persones. El Maquis són homes i dones que ho tenien tot en contra, però és que es van llançar a la lluita per la llibertat, les llibertats, i en contra, una i una altra vegada, del feixisme. Sense oblidar a tots aquells que els hi van donar suport, a totes dues bandes de la frontera i en tots els camins. Gent molt conscient de la necessària valentia que els hi caldria per tirar endavant, mitjançant el seu exemple haurem de reaprendre, i dic que haurem, i que hauríem, i que haurem, i que hauríem de reaprendre el que vol dir compromís, solidaritat i afinitat en un temps que això manca molt més del que caldria. Volem recordar la Joaquín Adorado, una força de la natura i del compromís, que fa poc ha emprès el viatge a l'infinit, i volem recordar-vos l'ocupació de Joan Busquets del Memorial Democràtic, una acció més d'una vida de lluita amb les mateixes reivindicacions que ara mateix estem fent.
el lloc que els hi pertoca en la nostra història i el reconeixement de la seva lluita de la justícia d'aquesta, el reconeixement econòmic i institucional i deixar de banda la moda de posar tothom en el mateix calaix, no eren republicans, com volen els fleumes memorials, eren anarquistes, sempre incòmodes per a qualsevol tipus de poder i en busca d'un món més just. Llarga vida al seu record, però sobretot al seu esperit. Hola, bones. Des de CNT de Catalunya i Fundació d'Estudis Llibertaris Anarcosindicalistes, de FEIA, ens adherim. La lluita dels guerrillers anarquistes durant el franquisme és un fet silenciat per la dictadura i per la connivència d'una part de la societat. La repressió franquista va ser una salvatjada, una ignomínia en els maquis llibertaris van lluitar per la llibertat i contra totes les dictadures. Va ser torturats i assassinats per la Guàrdia Civil, que va aplicar d'una manera sistemàtica la famosa llei de fugues. Quan va arribar el pacte de transició, aquesta experiència de lluita guerrillera llibertària va plantejar un problema que es va resoldre amb el silenci dels partits polítics. Va ser una traïció a tots els lluitadors i lluitadores, a tots els que es van morir en defensa de la llibertat. Aquests pactes van significar, per exemple, que el grup de Convergència, dirigit per Jordi Pujol, censurés aquests fets als diaris com l'Avui. Posteriorment, i com que aquella transició no va ser una ruptura, també es va fer una història de Catalunya on les escoles tampoc es parlaria dels maquis anarquistes. Hem de fer justícia i restituir la memòria d'aquests guerrillers, no només del Sabater, Faceries, Vila, Capdevila o Massana, etc. i molts més, sinó de tots els que d'una manera o d'altra van donar molta generositat la vida per un ideal. No és una història individual, és una història col·lectiva d'homes i dones anònimes, molts dels quals van pagar amb la vida o amb molts anys de tancament a les presons franquistes. Ens adherim en aquest acte recordant organitzat per la marxa dels maquis. Doncs la seva lluita, efectivament, és la nostra lluita i el millor homenatge que els hi podem fer és continuar la llavor que ens van deixar per herència. Visca la lluita llibertària, visca l'anarquia. Salut! Per últim, llegim el manifest que ens ha fet arribar l'Ateneu Enciclopèdic Popular i el Centre de Documentació Històric Social de Barcelona. Manifest de recolzament a l'acte a celebrar el 12 de gener del 2018 en record del Maquis a Catalunya, organitzat per la marxa dels maquis al Barcelonès. Des de l'Ateneu Enciclopèdic sempre hem tingut molta cura per tot el que representa aquella generació del 36, que va plantar cara al feixisme i el va vèncer. La seva memòria ha estat la nostra escola i sabem perfectament que totes aquelles generacions dels anys 10, 20 i 30 del passat segle estaven carregades d'esperit llibertari i anarquista i van gosar guanyar per un temps la tirania i fer la revolució més lliure i dinàmica que ha tingut el món contemporani. Aquest fet l'enemic opulent difícilment oblida i una i altra vegada el capitalisme, la burgesia i el feixisme darrere. Vilipendia i reprimeix constantment qualsevol iniciativa de llibertat, però els maquis que avui anomeneu en aquest acte i altres dels seus companys continuaran la lluita que havien iniciat el 1936. Els maquis continuaren el camí de la generositat de la seva lluita, amb l'objectiu de transmetre a les generacions posteriors el per què caldria preservar en la lluita. Simplement sabien que un altre món és possible, i ells havien participat en construir-lo en 1936. Visca la resistència del maquis i l'anarquisme dels nostres dies, que és l'anarquisme d'ahir, que caminen les noves idees per l'anarquisme del demà. Salut i llibertat. Bé, abans de les actuacions musicals i els recitals poètics, volem visibilitzar el testimoni de dos companys guerrillers que són vius a dia d'avui, però que, bueno, per raons sobretot d'edat, no han pogut assistir físicament a l'acte, però ens han deixat el seu testimoni. Són el Joan Busquets, el Senzill, i l'Àngel Fernández Vicente. Els dos van ser detinguts l'any 49 i van estar a presó durant més de 15 anys. Jo llegiré el text del Joan Busquets i l'Agustí Gallar llegirà el de l'Àngel Fernández. Vale? Llavors, Agustí, si pots anar passant.
Testimoni d'un supervivent de la presó Model. Ni oblit ni perdó. Fa temps que vull testimoniar el record de totes les mares que es van passar anys palplantades a les portes de les presons, esperant al carrer durant hores per comunicar-se amb els seus fills. Són records que em venen constantment a la memòria, i recordar-ho fa mal. Quantes humiliacions van haver de suportar les nostres àvies, mares, i sense protestar per por de les represàlies. Hi ha un fet que em va marcar i que no ho podré oblidar mentre visqui. És un fet que comento a les meves memòries. 20 anys de prisió, los anarquistes en les prisiones de Franco. Jo, a la Model de Barcelona, estava condemnat a mort, junt amb el meu company d'expedient, en Manolo Sabater Llopart, el germà menor del Sabater, quan aquest va ser castigat per una infracció greu comesa al destrossar el vàter de la seva cel·la, de condemnat a mort amb el propòsit d'intentar una fugida hipotètica. Per aquesta infracció, la direcció va sancionar el Manolo a no sortir al pati al migdia amb els altres condemnats a mort. A més, se li va suspendre la comunicació amb la família. Durant el dia, li treien el matalàs i fins i tot li van prohibir de fumar. La sanció va ser calculada i feta a consciència amb el propòsit d'amargar-li l'existència. Però el que més mal li va fer va ser no poder comunicar amb la seva mare. El comportament del director i la junta de l'establiment van demostrar ser uns bàrbars mancats d'humanitat. Entre els integrants de la junta hi havia un dominicà, el pare Laoz, personatge molt influent en les decisions internes de la presó i, per tant, responsable del càstig aplicat a Manolo i a la seva mare. A la mare de Manolo, Matrona Llopart Batlle, l'administració li va informar a la finestreta que el seu fill estava incomunicat i, per tant, que no podia veure'l. La dona va insistir perquè li permetessin de comunicar-se. La rèplica del carceller va ser brutal i sense miraments i la va despatxar de mala manera. A partir de llavors, tots els dijous, dia de comunicació, la meva família transmetia a la mare de Manolo, que esperava a l'exterior de la presó, les confidències que a través meu li donava la meva mare, tot i que sempre afegia una mica de collita pròpia per infondre-li ànim. Eren unes circumstàncies doloroses. Les dues dones es reconfortaven mútuament com podien. I en aquest context de dolor i llàgrimes va sorgir una recíproca amistat que va durar fins que va arribar al desenllaç final. En la comunicació d'aquell dijous vaig observar que la meva família estava força agitada. Ma germana va ser la que va trencar el silenci. Em va informar que l'advocat de Madrid havia trucat per anunciar que m'havien commutat la pena de mort, però que el Saturnino Culebras, de 27 anys, i el Manuel Sabater, de 22, serien afusellats la matinada de l'endemà. La mare del Saturnino ho sabia i estava desesperada. Amb crits esglaiadors es va acomiadar del seu fill que veia, entre reixes, per darrera vegada. Una escena patètica, commovedora i intensa, impossible d'oblidar. La mare del Manolo encara no en sabia res. Era a la porta de la presó esperant a que sortís la meva família per obtenir notícies del seu fill. Quan sortim al carrer, va dir ma germana, la convidàrem a fer un cafè amb llet i li direm la veritat. Val més que sàpiga la notícia per nosaltres que per aquesta gentussa. El fet de negar una mare el poder acomiadar-se del fill que anaven a fusellar unes poques hores després em va semblar monstruós. No trobo paraules per qualificar tanta ignomínia. Quins miserables! Em qüestiono si la junta de la presó, responsable de prendre aquesta disposició infame, sabia el que és la mort d'una mare. Francament, suposo que no. El director Fernando Arnau García va tenir una carrera fulgurant dins del cos de presons. En 1952 va ser nomenat inspector regional de Llevant, anys després inspector central, i al 65 va ascendir al càrrec màxim que podia assolir un funcionari de presons, inspector general de presons. El 17 de juliol del 69 li concedien la medalla d'or al mèrit penitenciari. Franco va deixar todo atado y bien atado. Han passat 40 anys i les víctimes del franquisme segueixen sense ser reconegudes per l'estat espanyol. Quant de temps encara caldrà esperar per aquest reconeixement? Aquest text el dedico als qui no volen recordar. Ni oblit ni perdó, Joan Busquets. Vaig conèixer l'Àngel Fernández fa 45 anys a Perpinyà. Jo estava fent un treball que avui dia l'anomenarien de memòria històrica, recuperant els arxius del PUM, i ell feia 3 anys que vivia a França, concretament a Narbona. Em va venir a veure, es van saludar, ja tenia dues criatures, i des de llavors fins ara ens ha unit una gran amistat. Sovint ens telefonem, ens escrivim, ens veiem, etc. Aquest és el seu escrit. Amics, companys, la vellesa, aviat faré 90 anys,
s'ha apoderat del meu cos i ja no em permet viatjar. Intentaré, doncs, de ser amb vosaltres mitjançant aquestes línies que, de ben segur, no segueixen bé massa la cronologia que les he anat escrivint a estones. Malgrat això, continuo caminant pel corriol, pel caminet, que ens mena a l'estel de l'esperança, ben convençut que tenim la raó. Els 16 anys tancats en els penals franquistes no han aconseguit empetitir les meves il·lusions. A les Garjoles vaig deixar testimoniatge del que és un anarquista. Vaig seguir les petjades de Ferrer i Guàrdia. Més de 200 presos sortiren del taller de mecànica amb un ofici i amb una educació d'homes lliures i respectuosos. Cap no tornaria mai més a la presó. Entre uns quants companys i amics hem aconseguit treure de les fosses de l'oblit a infants, dones i homes assassinats per l'Espanya del caudillo por la gracia de Dios. Tres dels meus companys estan presents sota una placa en el cementiri de Casp. En el cementiri de Torrero, província de Saragossa, trobareu els altres cinc, en una placa en forma d'espiral, enmig de gairebé altres 4.000 plaques, 4.000, amb els noms i edats dels assassinats. Entre ells, un centenar de nens i dotzenes de dones, algunes embarassades, composen aquest horror del que ningú demana perdó. Tots foren afusellats en nom d'aquesta Espanya gran i lliure que volia Franco. Avui, els poderosos polítics amb els tribunals de la democràcia monàrquica, això no hi ha qui ho entengui, estan assassinant la memòria. 40 anys amb Franco i gairebé altres tants de democràcia monàrquica han aconseguit fer d'Espanya un poble sumís i ignorant de la seva i de la nostra història. Fa poc he llegit un article escrit per Juan Luis Valenzuela. Tras 80 anys de silencio, una víctima de la cruel massacre franquista rompe su silencio. La massacre de la carretera de Màlaga a Almeria va ser un gran drama oblidat, un genocidi silenciat. Fou una revenja sense pal·liatius per al franquisme, però també per a la República. Fins fa ben poc, ni tan sols a Màlaga coneixien el crim col·lectiu més gran i pitjor de tota la contesa bèl·lica espanyola. Una massacre superior a la que va tenir lloc a causa del bombardeig de la població civil a Guernica. A la localitat basca assassinaren 250 persones. En el tram de la mort de la carretera de Màlaga a Almeria foren 5.000 els assassinats, a més de 200.000 fugitius. Foren cosits a bales per terra, mar i aire per l'exèrcit franquista, les camises negres italianes i pels avions alemanys. Fugien del que sabien que seria una mort segura a la Màlaga La Roja, en part abandonada a la seva sort per la República. Un èxode per allunyar-se d'un genocida i sàdic anomenat González Queipo de Llano. I després, canviant de tema, en Juan Luis Valenzuela, en el mateix escrit, tras 80 anys de silencio, del que acaba de llegir un paràgraf, va i ens exhiba. Carmen, 92 anys, és una supervivent d'aquest viatge cap al lloc i d'aquesta fugida. Acaba dient, si aquests catalans haguessin viscut la guerra, no farien aquestes bajanades, no muntarien tanta gresca. Doncs bé, aquesta afirmació d'en Juan Luis Valenzuela,
És el reflex de l'adoctrinament o rentat de cervell de la majoria dels espanyols. 40 anys d'ensenyament a les escoles franquistes i gairebé altres tants a les escoles de la democràcia monàrquica, amb l'ajut del Partit Socialista, Pepero, Nova Generació, estan aconseguint assassinar la nostra memòria. Sols, en uns pocs indrets, continuen lluitant dones i homes amb valors llibertaris. Sou vosaltres, nosaltres i tots els que lluitem contra l'oblit que vol assassinar o esborrar un cop més la vostra història. Sí, Juan Luis Valenzuela, els catalans, andalusos i tothom que viu a Catalunya ha viscut la guerra i les massacres franquistes. Aquests catalans no han deixat mai de lluitar perquè no es consideren vençuts i encara menys submisos. Coneixen la història. Fa poques setmanes, el poble català, pacífic i innocent, patí la repressió de l'estat espanyol, talment com s'esdevenia en temps desagradables de rememorar. Perdó, simplement, de la mà, una papereta, un vot per ser lliure. Però continuem recordant els nostres companys catalans, bascos, andalusos, gallecs, aragonesos i d'altres bandes d'Espanya que lluitaren a la guerrilla o en altres fronts contra el feixisme. Molts foren afusellats. Moltes foren les dones, esposes o companyes que es quedaren soles. On trobaren tant valor i valentia per educar i alimentar els seus fills? No, no hem callat mai. I ningú no aconseguirà que ens callem. Els guerrillers d'ahir segueixen presents perquè vosaltres, companys i amics, no ens oblideu. Som com el rierol que neix d'una petita deu d'aigua insignificant al dalt de les muntanyes i les travessa a través de grans obstacles amb els quals topa, deixant sempre vida i esperança pel seu pas. El capellà Gumersindo d'Estela, assistent espiritual dels presos de Saragossa, va deixar notes de gran rellevància. Moltes les reprodueix en el seu llibre Fusilados en Zaragoza. Gumersindo d'Estela assistí a uns 3.000 afusellaments, entre els quals infants i dones, algunes prenyades i tot. A les seves notes detalla els noms i les edats. Fou tan gran la seva desesperació davant de tanta injustícia i assassinats que un dia, davant del piquet d'execució, va exclamar: «Déu meu, per què deixes que en el teu nom es perpetrin tants horrors?» Afusellaren a nens, junt amb els seus pares, a les seves mares, o avis pel delicte d'haver lluitat per la república. Inclús un infant fou afusellat per dir visca la república davant de soldats franquistes creient-se que eren republicans. Em manquen forces i frases adequades per poder expressar els meus sentiments. L'edat escapça les meves facultats intel·lectuals, però això no m'impedeix donar el meu testimoniatge en centres d'ensenyament de qualsevol nivell o en actes muntats per associacions. Continuo pregonant la nostra memòria, la nostra història, la nostra lluita. En queden poques forces, però fins al darrer alè continuaré donant ales a l'esperança perquè el rierol, amb el vostre ajut, esdevingui un riu vigorós i fecund, talment com sou vosaltres, companys i amics.